jo el que faria seria posar més papereres. Perquè sí que és vera que quan treus escar i saps que no hi ha una paperera a prop, te fa més peresa. En canvi, si sabessis que hi ha una paperera a prop, doncs seria més senzill per la gent el fet de recollir-la. Jo, com a ciutadana d'Artà, el que jo no vull és, quan jo surt de casa nostra, estar pendent de si trobo una merda i trepitjar-la. I el que nosaltres, com a artenent que jo som, el que nosaltres volem és no tenir els espais ni carrers bruts de merda. A jo no m'agrada trobar cagues pel carrer perquè trobo que fan el poble molt brut i diria en els propietaris dels cans que els arregulesquin. Ja m'agradaria que quan una senyora du un ca i fa caca, pues, que ho recugi. Don't do it, just pick it up. Jo, com a propietària d'un ca i, per tant, responsable d'ell, considero que, clar, el ca no tria venir nosaltres. Per tant, són nosaltres que triem a cuir-lo o tenir-lo. Per tant, nosaltres ens hem de fer responsables de tot el que condu tenir un ca. Si anem pel carrer, hem de recollir els excrements, perquè d'aquesta manera tenim el poble més net, donem molt més bona imatge, tant per la gent del poble com per la gent que ve de fora. Bé, nosaltres, només els habitants d'Artà, l'únic que hem de fer és fer l'ordenança que diu l'Ajuntament. Ens imposa que els qui tenen els cans no han de fer les feines, els excrements, aquí on toca bé. Els habitants només ens queda que siguin cívics, els ho diguem, així com toca, i que cadascú faci la seva feina així com toca, per tenir un poble més net. Margaret, que sigui la darrera vegada que cagues quan no hi ha una paperera a prop, eh? Ja t'he ensenyat els puestos on pot cagar. Tanta sort que fas les merdes petites.